L'empresa Solva Grey Marítima, guanyadora del concurs per explotar l'edifici que ha d'acollir les empreses de lloguer de vehicles al Parc de la Savina, Formentera, assumirà les condicions que dicta l'autoritat portuària de Balears per desbloquejar-ne el tancament. Ho farà, tot i que considera injustificada la rebaixa que ha d'aplicar en les tarifes. L'empresa no descarta, però, acudir davant dels tribunals. Per la seva banda, l'autoritat portuària assegura no haver rebut cap nova proposta que s'ajusti a les tarifes que dicta el plec de condicions. De moment, el rentacar continuen fent feina a les casetes prefabricades que hi ha instal·lades al port de Formentera.